Pues ahí yo vamos, saludando al consejero de educación, Vicente Marsá, que ya está con nosotros. Eh, consejero, buenos días. buen día, ¿cómo estás? Todo B, sí, sí, muy bien. Bueno. Eh, molts problemes per ahir, imagine, no? Com sempre. Sí, dificultats sempre n'hi ha, però els resolem. El bo és buscar solucions i anar avançant, i sobretot estar satisfet de la feina que fem, de que a poc a poc cada dia els xiquets tenen millors condicions i es pot educar millor. Bueno, precisament en el dia d'avui, un total de 162 centres educatius estan votant eh, per el possible canvi a jornada contínua. Uh -huh. La votació encara està en marxa, però s'aventura a uh, vaticinar uh, si sí, habrá molts centres que quieran canviar el horario? Normalment, normalment perquè hem vist en el passat, de, dels que arriben al tràmit de votació és majoritari que, que solixir que sí, perquè és una mobilització que està molt debatuda i està parlada normalment en els centres educatius. Eh, és cert que, que van haver molts més en els primers anys, el primer i el segon any, en guany són menys els que estan els que han fent aquesta votació. El que nosaltres volíem és que és un debat que existís en els centres educatius, és una qüestió social, és a dir, una qüestió de, de conciliació, una qüestió d'organització del temps i per tant han de ser les famílies les que ho decidisquen, per això fan aquesta votació en eixes majories qualificades i nosaltres garantint que el programa educatiu que es porta a votació eh, tinga uns criteris pedagògics i que responga que els xiquets puguen estar ben educats i per tant que tinguin unes bones condicions. Això és el que ens preocupa a nosaltres i això és el que garantim eh, i el que fem és que la gent puga decidir-ho perquè és una qüestió social i no pedagògica. Si fos pedagògica no deixaríem votar, ja els ho dic. Tenim una responsabilitat i per tant si hi haguera una jornada que fora la millor, diríem, esta és la jornada per a tots perquè és la millor per als xiquets. Com que no hi ha eh, una jornada que siga la millor per a, en, de forma absoluta, el que diem és que es trie per la pròpia comunitat educativa en este programa en el que es pot fer la decisió col·lectivament. Su consellería, desde luego, abarca muchos departamentos, cultura, también deporte, sí. y yo le quiero preguntar, porque andamos todos pendientes en esta primera parte del año, en torno a la elección de, por ejemplo, nuevo director del circuito Ricardo Tormo, y también la situación del Palau de, las, de les Arts, uh -huh. sin director artístico, sin intendente... Uh -huh. Para quan tendremos a alguien entonces, al frente frenta d'aquestes institucions? Doncs en les pròximes setmanes donarem solució, de fet, el el director de el, el nomenament del director, la proposta de nomenament ja la tinc damunt la taula per a per assignar i per tant, després del procés que s'ha fet, eh ja el la comissió, el jurat que estava format per diferents parts esportives, eh administratives i també i també del del de entorn del de, del del motociclisme i del del motor en general, eh, ha fet ja la decisió, ha pres la decisió i ja estem per poder-la comunicar en breu en el mateix que hi ha ja reunió del Consell d'Administració hi haurà la proposta que, que ens fa la comissió per, a, per a anomenar-la i pel que fa a les arts el que estem és eh, precisament avançar moltíssim en, el, en la conformació d'aquest patronat, un patronat obert a la societat civil, un patronat en el que no estarem només polítics i per tant que el Palau de les Arts siga de veritat instrument del conjunt de la societat valenciana no només de l'administració, ens ha costat molt als valencians i a les valencians. hi ha una grandíssima qualitat personal, tenim grandíssims treballadors, una grandíssima qualitat qualitat artística, tenim una gran programació eh, operística i d'arts i, i el que volem és que el conjunt de la societat valenciana es faça seu el Palau de les Arts, per això estem canviant eh, el patronat i en poques setmanes també farem el, la nova la nova constitució del patronat en la que integrarem a, a gent de la societat eh, de la societat civil, gent de, del món de, de les arts, per a que integren, decidisquen i que el Palau de les Arts no només estiga obert a la ciutadania i que el veig com a seu, com ja s'està fent en, en molt bona mesura, sinó que, a més a més, seguim treballant en l'excel·lència artística i la qualitat internacional que ens fa de punta de llança per a visibilitzar-nos al món. Tendrà que decidir ràpid, ese patronato, sí, que el, no se el, paralice... el tenim molt propet, així que no es preocupen que, que ho tindran, i, a més a més, eh, amb una direcció artística a concurs públic de caràcter internacional, amb una comissió de tria amb gent renovat i reconegut prestigi, per tal de que vinguen els millors perquè volem a la millor gent així eh, i volem que al mateix temps estiga eh, eh, que estiga sentit com a propi pel conjunt dels valencians i les valencianes i això passa per el que ja estem fent de moltes més activitats i amb un patronat més representatiu de la societat civil valenciana. Vamos con preguntas de los eh, oyentes. Eh, aquí hay una que nos ha llegado y le pregunta qué tiene que opinar sobre los apoyos de los alumnos al profesorado asociado y su preocupación por la pérdida de clases en las universidades valencianas, tanto en la Universidad de Valencia como en la Politécnica. Es la, de la, oyents, ¿no? que compartimos, que el alumnat esté preocupado para que esta situación, como también ustedes en los y no me preocupad, sino ocupad, para que quede clara al conjunto de los oyentes. El profesorado asociado es un profesorado que te elseútreba. i que dedica precisament el seu aval professional a fer algunes hores a les universitats donant algunes assignatures. Què és el que ha passat últimament? Que fruit de les retallades del govern del Partit Popular no es poden convocar suficients places de professors i s'ha tendit massa a esta figura professional, És a dir, que hi ha molts més associats del que hi havia fins ara perquè no es poden convocar places. I, per tant, estem en una situació en la que hi ha més professorat associat del que seria eh, desitjable eh, per a un bon funcionament de la, de la universitat i, sobretot, estes, les condicions del professorat no són les adequades. El professorat associat està precaritzat i, per tant, eh, això no, no té ningú sentit. Què hem fet nosaltres? Eh, a més de reclamar al Ministeri, que és el que hem de fer per a que canviï les condicions, el, el, el tauler de joc, nosaltres hem començat eh, a millorar les condicions laborals del conjunt del professorat. Hem posat 18 milions d'euros per a millorar les condicions laborals del professorat de les universitats valencianes i hem constituït una taula de negociació col·lectiva per perquè hi hagi un conveni col·lectiu del personal laboral. Què vol dir això? que es milloren les condicions i que s'acorden entre els sindicats i les universitats. I nosaltres el que estem allí és mediant i intentant que això pugui ser possible. I si les reunions estan avançant, i el que sí que he de dir és que la voluntat de la Generalitat és posar els recursos que facin falta per a intentar millorar aquestes situacions. Això és possible? Doncs miren, tenim un cas que, que és flagrant hem posat 18 milions d'euros per a millorar les condicions laborals i resulta que el govern de l'Estat, el Ministeri, ens ha enviat una carta dient-nos que això no és constitucional, que resulta que millorar les condicions laborals no és constitucional i que això eh, hem de fer una mesa per a veure si paralitzen aquest pagament. Per tant, jo el que faig és una crida al conjunt del professorat, al conjunt dels sindicats, a que, a que tinguen clar cap a on hem d'anar. Nosaltres, de la mà d'ells, els reclamarem al, al govern de l'Estat que la voluntat del poble valencià que és millorar aquestes condicions pueda ser efectiva y perdón, que lleven y se todo de inconstitucionalidad a una mejora de condiciones laborales que fa años que debería haberse producido, que este gobierno ha posado a una taula, andiwin millones de euros y que el gobierno del Estado sembla ser que no volvore no constitucional. ¿no? De hecho, por ejemplo, mañana estudiantes de la Universidad de Valencia se suman a la huelga de profesores asociados. Mm -hmm. En torno a este tema nos han llegado muchísimas preguntas. Oigamos dos como ejemplo de las demás. Señor Marza, ¿piensa que la comunidad valenciana puede tener una universidad de calidad con un 25% del profesorado asociado en situación de absoluta precariedad? Por favor, le rogamos que se sienten de una vez por todas y den soluciones reales y duraderas que permitan asegurar el futuro de las universidades valencianas. Señor Marza, ¿cuándo va a tomar la Consellería de Educación la iniciativa de reunir a las universidades para tratar la precariedad laboral y salarial de su profesorado asociado y plasmarlo en el convenio colectivo? ¿Cuál es la posición de consellería ante la reivindicación de igual trabajo, es decir, a igual créditos impartidos, igual salario? Sí, pues claro, usted mira al ministerio, pero los profesores i uh -huh. y alumnos le miran a usted. Sí, porque, porque probablemente es que ya han hagut sis reuniones del convenio colectivo, del, que, del cual están en referencia, que el nuestro posicionamiento precisamente es ese, es el de trabajar conjuntamente, para de que todos tengan las mateixes condiciones y que es pueda mejorar, que no existía esa mesa de negociación que le hemos creado a nosotros, que han hagut més de 6 reunions, com els deia, la propera serà ara també en el mes de maig, que s'està avançant molt en el que els diferents sindicats estan posant les condicions d'aquest conveni col·lectiu, que nosaltres hem, hem, sí, hem estat part activa i que li estem donant solució i que al mateix temps hem posat recursos damunt la taula. Hem posat 18 milions d'euros eh, per a la millora de, de les condicions que no existien, no? i això és 18 milions d'euros. És, és un pressupost afegit que està en el pressupost ara mateix. El que dèiem és que, a pesar d'aquesta voluntat, a pesar d'haver posat els 18 milions d'euros, hi ha un govern que ens diu que això no no pot ser, que és el govern de Madrid i que ens diu que això pot ser inconstitucional per això expliquem i els diem sí, volem que milloren les condicions sabem que aquestes eh, condicions eren molt millorables, precisament per això hem constituït la mesa i hi ha eixe diàleg i volem ser conveni col·lectiu, precisament per això hem posat damunt la taula recursos per a millorar les condicions laborals de professorat de les universitats i també del personal d'administració i serveis, però hi ha eh, el govern de Madrid que ens diu que això no pot ser, per tant haurem d'anar junts a, a demanar-li a aquells que qüestionen les millores condicions laborals que això no pot i que volem que les universitats tinguin una qualitat eh, no només acadèmica sinó també laboral i això passa per treballar-ho conjuntament Vamos con otras eh, dos preguntas unidas, aborden el mismo tema Para el conseller Marza ¿Le parece normal que una persona que ha obtenido la plaza, un funcionario esté a 200 km de casa y un interino cerca de casa? El conseller Marza, ¿le parece normal que un funcionario de carrera con plaza a 200 kilómetros de casa e hijos pequeños no pueda acceder en comisión a una vacante porque está ocupada por un interino de 25 añitos sin cargas? És la mateixa pregunta vaig respondre ja l'altra la la, vegada El que nosaltres no podem fer és un concurs de trasllats per al que de forma definitiva eh, un funcionari ocupe una plaça que ja està ocupada de forma definitiva, és a dir que ja té un altre funcionari. I Això és el que no poden haver dos funcionaris ocupant la mateixa plaça de forma definitiva. que és el que estem mirant intentar donar-li una solució encara que siga de forma temporal, és a dir que no puga haver eh, una qüestió definitiva però que sí que es pugar eh, apropar eh, el funcionariat al seu lloc de treball, si bé eh, s'ha de, de tindre ben clar que les condicions és que no pot ser de forma definitiva, per això estan els concursos, per tant, les places definitives es fan via concurs de trasllats, és impossible, no, no és legalment possible dir que dues persones tenen definitiva en el mateix lloc de treball, perquè és impossible materialment de fer, per això, per això es cobreix per una altra, una altra via, i el que estem estudiant és la manera de poder-ho millorar per a que, per a que aquestes eh, situacions no es puguen produir. Estamos en Radio Valencia, cadena, seguimos ahora con una pregunta de idiomas, un asunto que domina el conseller. Hola, bon dia. Eh, sóc Cristian Saex, professor del l'Institut 25 d'abril. No m'es aquesta pregunta al conseller, voldria saber si els eh, meus alumnes, els alumnes que estan fent eh francès de segon idioma, eh, és una pregunta que m'han fet ells mateixos, eh poden presentar-se a les proves de la PAU? en francès, tot i que estan fent segon idioma i si tenen la possibilitat de presentar-se a aquests exàmens uh -huh. per a, per a pujar nota. Moltes gràcies. El que tenen la possibilitat és de, i això ho vam afegir l'any passat, precisament en, en, eixa, en eixa comissió de preparació de les proves, eh, el que es va afegir és que poden presentar-se eh, com a primera llengua de la llengua que més coneixements tinguen, encara que no siga la que consta com a primera llengua. Per exemple, si un xiquet, està, un alumne està fent seu, com a segona llengua el francès i creu que domina més el francès que l'anglès, pot presentar-se com a francès de primera llengua i així pot eh, donar millor resultat o algú que té eh, com a llengua eh, materna al francès, per exemple, i que en canvi està fent de primera llengua anglès, pot presentar-se també de francès. Per tant, són ells els que et poden triar quina és la primera llengua que volen que s'avalue i, per tant, la que més dominen. I jo els animo a, a que, facin això i que siga el que més dominen el que es pugui avaluar per a aquesta prova d'accés a la universitat. I serà la inquietud que tenien alguns alumnes. Eh, vamos a ver, eh, de cremas no tenemos preguntas, conseller, <laughs> pero de másteres sí. Molt bé. Buenos días, conseller. Yo le quería preguntar acerca de las oposiciones al cuerpo de maestros que en breve pues nos presentaremos mucha gente. Uh -huh. Yo soy diplomada en Magisterio de Educación Infantil. No pude realizar en su momento el segundo ciclo de psicopedagogía, así que opté por formarme a través de los másteres. Yo puedo decir que sí que he ido a clases, sí que he hecho exámenes, sí que tengo mis TFMs, no como alguna política que todos conocemos. Y en concreto he realizado tanto el máster de Educación Especial como el de Política, Gestión y Dirección de Organizaciones Educativas, ambos de la Universidad Pública, la Universidad de Valencia. Sin embargo, en el baremo de méritos. Por supuesto, organizado a nivel nacional, solamente se me cuenta un máster, dado que pone por el título de máster, en lugar de poner por cada título de máster. Yo confiaba, y para ello le, le remití varias cartas, que al menos en el apartado autonómico sí que se pudiera contar el otro máster, dado que el apartado autonómico sí que ustedes lo pueden poner. ¿Existe alguna solución? ¿Se podría realizar alguna corrección de, de errores a la actual convocatoria? Muchas gracias. Sí que se sí que, sí que pueden sí computar eh, las diferentes titulaciones que siguen oficial. Si te más de un máster oficial, eh, puedes computar. si no recorde malament, crec que és un punt cada, cada màster oficial. -mà, eh, més mèrits, I, per tant, lògicament? més mèrits que sí que es poden computar, eh, sempre que tinguen el caràcter d'oficial. I, de fet, fins a sumar un màxim de 5 punts eh, el que és tots el, els mèrits acadèmics que tenen a veure des dels màsters fins a les diferents eh, titulacions que ho puguin tindre, sempre que siguin oficials i es acrediten, poden sumar, sumar més d'un eh, un punt cada, cada màster i, a més a més, eh, evidentment, sempre i quan no siga requisit. És a dir, si ho ha utilitzat el màster per a poder fer l'oposició, no le podes puntuar extra y lo a utilizar como requisito. Por ejemplo, el máster del profesorat, ¿no? de, de formación del profesorat. Si ustedes lo tiene, después no podes utilizarlo para que le donen puntos, pero sí que sin temes de un, podes usarlo en la, en la barra de para que le conte fins a sin puntos. Esperamos haber contestado correctamente mm. a esta oyente. Ahora mm. hablamos de colegios concertados. Porque un colegio concertado, si incumple las normas, no se le sanciona o se le quita el concierto. Cuando presentamos reclamaciones a los padres y ustedes ni nos contestan, no hacen nada. Bueno, Bé, doncs, això és el que eh, dice eh, nuestro oyente. Doncs no, ja em sap mal contestar-li a aquesta oyent. Eh, si algú no li ha contestat, doncs s'haurà de, de revisar, però sí que estem fent sancions a aquells que no estan complint. De fet, recorda haver signat eh, diverses sancions a, a centres concertats que no complien en el concert o que no tenien les condicions d'acord amb els treballadors o que no incomplien, per exemple, aquesta norma de gratuïtat eh, que ha de ser. No? I, per tant, eh, si hi ha alguna situació en la que no eh, s'actua correctament, nosaltres incidim i que en tenim constància física i que es pot verificar, eh? no només per intuïcions o el que siga. No? Per tant, si hi ha alguna situació, evidentment, nosaltres ho hem dit del primer moment, s'han de complir totes les normatives, s'ha de fer de forma adequada, no es pot discriminar a ningú per raons econòmiques, per tant, ningú pot obligar a ningú a pagar, si ho vol pagar voluntàriament no s'hi pot fer res, però, evidentment, si algú eh, obliga a pagar a algú i consta que això és una obligació, doncs no, no pot ser. I això és el que fem ja i solem actuar. Doncs pues tindrà que firmar més sancions, per lo que se ve. Sí, igual sí. Igual bueno. Vamos a la Canyada. Hola, és una pregunta per a Vicent Marsà. Voldria saber per què en una escola d'integració, com és l'escola del Parc, en la Canyada, mm. hi ha sols una psicòloga, una orientadora, dos vegades a la setmana i un divendres altern, una escola que té unes carències i unes necessitats especials, té aula fill. De fet, havien promès també una persona de recolzament per a més seguir, tan enviat a una, però també compartida en una altra escola. Hi ha prou problemes en guany, sobretot en cinquè. A veure si això s'ho podria solucionar d'alguna manera. Gràcies i enhorabona per la tasca. Val, gràcies a, a vostè també. Eh, és cert que moltes vegades canvien les circumstàncies i ens hem d'anar adaptant. No? Som, hem, hem augmentat moltíssim el professorat que està dedicat a, a l'educació inclusiva. De fet, eh, via eh, programes específics tenim més de 2.000 mestres i professors que es dediquen i per tant que estan ajudant a aquest suport i que tinguin una atenció més individualitzada i que es puga arribar millor a atendre els nostres xiquets i xiquetes. En el cas que, que en comenta sí que sé que, que feia falta una millora de les hores que estan distribuïdes en aquesta zona i ja està eh, treballant-se perquè hi hagi més personal. I, per tant, eh, el que fem nosaltres és anar adaptant-nos a mesura que ens arriben les qüestions i, sobretot, planificar i apostar clarament. Hi ha 2.000 persones més de les que hi havia contractades per a desdoblaments, per a ajudes en eh, educació especial, audició i llenguatge, aula estil, de eh, comunicació i llenguatge, per tant, eh, millorant la, la inclusió educativa. No ho podrem fer tot d'avui per a demà. Eh, les necessitats que hi ha eh, no les podem cobrir en dos dies ni en dos anys, eh? però sí que anem millorant en aquest sentit i si fa falta en algun lloc i està acreditat que és necessari evidentment que dotarem de més recursos i en aquest sentit el que deia la, la oient, ho farem, revisarem i mirarem que, que arribi en aquest cas, sí que recorde eh, que en la zona eh, era necessari i s'estava mirant ampliar les hores en, en altre personal també uh -huh. A través de nostra web i l'aplicació la Cadenacer podeu veure també com el conseller contesta les nostres preguntes preguntes com esta. Buenos días, señor Marsá. Mi problema es que en mi zona escolar hay solo tres colegios públicos y seis concertados religiosos. ¿Dónde queda mi derecho a una educación científica y laica? Más cuando uno de los públicos está a dos kilómetros de mi casa y no tiene transporte. Gracias. Bé, doncs ahir és una qüestió de planificació educativa i el que estem fent precisament és revisar eixes circumstàncies per anar veient si realment és necessari eh, la construcció, la creació de nous centres educatius, si hi ha espais i que hi hagi una millor atenció des de l'educació pública. El que nosaltres hem fet precisament ara és eh, re, replanificar, no? revisar el conjunt de, de l'oferta que hi ha i que, i que estigui el més compensada possible, sobretot que hi hagi oferta pública que arribi al conjunt de la població i que pugui triar... Eh, no es poden construir centres en, en, dos dies, però sí que, sí que és cert que, que estem millorant en aquest sentit i estem ampliant les ofertes, ampliant l'oferta pública per a poder arribar al conjunt de la població, que és el que pensem que, que, és el que pensem que s'ha de fer eh, i el que ha de triar la, la persona als diferents centres educatius d'entre els que té eh, més a prop o aquells que pedagògicament responen millor a les seues inquietuds i per tant la gent sí que pot triar sí que és cert que en algunes ciutats, per exemple en València, eh, de fruit dels últims anys en què no s'han construït escoles públiques i que no s'ha tingut la voluntat d'augmentar el, el sistema públic, hi ha una infradotació d'escoles públiques. Precisament per això estem treballant perquè en el pla edificant, en el pla d'infraestructures, es construïsquen més escoles públiques, més instituts públics i així puguem anar millorant l'oferta pública que hi ha fins ara. Ja que menciona el pla edificant, nos pregunten sobre el col·legi Maxau. Mm -hmm. Bon dia, senyor Marçà. Recentment s'han conegut les escoles incloses en el pla de Ficant a la ciutat de València. Mm No estan entre elles el CEI Maxau. Vostè mateix, en programes anteriors, afirmar que Conselleria assumiria la rehabilitació i les noves infraestructures d'aquesta escola. Ja el 2017, l'AMPA i equip directiu es reuniren amb el senyor Soler però a dia d'avui continuem esperant i se cap notícia del nou menjador gimnàs, zona de xocs infantils o pavimentació del pati infantil entre d'altres des de, de l'AMPA el convidem a visitar l'escola i explicar-nos quin pla té la conselleria i per a quant del, per al nostre col·legi. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la, per la invitació. M'encanta visitar escoles com a mestre que sóc per tant, ja m'agrada i, i m'agrada molt veure què és el que estan fent els centres educatius. Eh, nosaltres eh, el que vam dir en, en l'explicació del pla edificant és que eh, el, són els ajuntaments els que ens determinen quins centres són els que prioritzen dins d'aquest pla i la resta continuem fent-los nosaltres i en aquest sentit en la direcció territorial estan treballant en una proposta per al MaxAu, eh, per a que sí que es pugui intervindre també de, seguint l'ordre de prioritats que tenim i les necessitats que hi ha, però evidentment que es pugui intervindre també en el MaxAu pel que fa eh, per, per part de la Conselleria, per part de la Direcció Territorial i anar avançant en millores. millors. Hem fet ja més de 600 actuacions des de que portem eh, la legislatura. Això vol dir eh, que l'últim any, per exemple, vam adjudicar 60 milions d'euros en construcció d'escoles. La setmana passada vaig adjudicar 32 milions d'euros en una setmana. Vaig adjudicar 32 milions d'euros via el pla de ficant. Avui mateix he tornat a signar més recursos, per tant, estem segurs que en un any encara haurem augmentat més. L'any passat vam multiplicar per 4 el ritme d'actuacions del que feia el govern del Partit Popular, 4 vegades més ràpid, i ara, en poques setmanes, ja hem fet més de la meitat del que van fer en, en, en dos anys. No? Per tant, eh, estem augmentant aquest ritme, Mai serà la prou, perquè sempre és indispensable que totes les escoles estiguen bé, però jo crec que podem estar contents de la millora de la perspectiva de millora i sobretot de que tots els centres educatius, en algun moment o altre, d'acord a les prioritats, aniran millorant via edificant via el que fem des de la conselleria. Por cierto, ya que hablamos del centro de educación Magax AU, sí. distintas entidades han denunciado en las últimas horas que algunos centros, entre ellos este, eh, bloquean a algunas familias eh, la opción de que sus hijos, familias musulmanas, uh -huh. sus hijos puedan disponer de un menú adecuado a su religión. Bé, nosaltres eh, estem segurs que, que la immensa majoria, de fet tenim constància de que la immensa majoria dels centres educatius, pràcticament tots, per no dir tots, eh, s'adapten a les necessitats dels xiquets i les xiquetes, no? i de fet eh, hi ha menús adaptats a, a, a la necessitat dels xiquets que tenen un tipus de, de necessitat de nutrició d'un altre, i per tant estic segur que, que s'adaptaran al, que, al que determinen els xiquets i les xiquetes. També els hem de dir que, que hi ha un gran treball per part de les escoles per a integrar el conjunt de la, de la, de la població, de la població nouvinguda, per a treballar amb ells, per a, per a que vegin eh, quina és la situació d'ací, quines són eh, les nostres formes de, de, de relacionar-nos, com, com accedim a la cultura, i això jo crec que és un gran treball. Per tant, els espais educatius són grans espais d'integració eh, i en aquest sentit jo crec que eh, avancen moltíssim, també ho són els menjadors escolars. Eh? Pues no debe haver ningún problema. No debería haverlo, eh, perquè igual que ens adaptem a les necessitats dels xiquets d'altra d'altra manera es menjaus i ja se fent, eh, segur que s'adapten a, a aquestes necessitats, eh. Vamos con otra pregunta que nos acercamos a la una. Señor Marsa, bon dia. Soc José de Ribarroja de Turia. Recentment ens han informat d'una instrucció d'inspecció educativa, segons la qual l'alumnat de CISC que trie plaça a un institut diferent al que t'ha escrit no tindrà dret a transport escolar en cap cas. Això limita la lliure elecció de centre, especialment per a l'alumnat que no viu al casc urbà, sinó fora d'ell. La conselleria no s'estalvia cap plaça de transport, ja que si se tria l'institut adscrit al centre de primària, si sí este dret al transport escolar. El que nosaltres fem és, és evident és que qui té dret a transport escolar aquells que eh, dins l'oferta que, que nosaltres tenim tenen l'obligació de desplaçar-se perquè no els estem oferint una, un centre educatiu al costat de casa, no? I per tant el, el que fem és eh, ajudar-los via el transport i per tant eh, el transport escolar està pagat per aquells que van als centres que tenen escrits que tenen és, és així perquè si ho tria canviar de centre o bé eh, no li agrada el centre que està, quan l'oferta és suficient i hi ha places suficients, doncs pensem que ja és una tria ja personal i per tant que no, no és una qüestió que responga a la necessitat de planificació de forma global. No? Nosaltres estem segurs que tots els centres educatius, tots els centres de, de, de sostinguts en, en fons públics tenen la qualitat necessària i per tant tot el món vaig al centre que vaig a ser ben atès, tindrà una bona, una bona educació i per tant eh, pensem que ha de ser així com gestionem el transport perquè no podem eh, tampoc donar transport a tot el món en funció de si vol anar al centre que té prop i que té escrit o no. Hoy hemos estado más limitados por el tiempo, llegamos a la una y eso sí, damos como siempre muchísimas gracias a todos los que habéis enviado vuestras preguntas. Son bastantes las que han quedado fuera, como podéis suponer, pero agradecemos al consejero Vicente Marsá que haya estado aquí. Gracias, Borgal En otra ocasión será. Seguiremos sí, la otra. Muchas Gracias. gracias.